El viatge de la gota brillant. Hi havia una vegada una petita gota d'aigua que es deia Brillant. Vivia tranquil·la al mar, jugant amb les onades i els peixos. Un matí, el sol va començar a escalfar molt i molt. «Ui, tinc calor!», va dir la Brillant. El sol escalfava tant que la Brillant es va començar a fer lleugera i va pujar cap al cel en forma de vapor. Això s'anomena evaporació. Allà dalt, la Brillant es va trobar amb moltes altres gotetes. Feia fred i es van ajuntar per no tenir tant de fred. Es van abraçar i van formar un núvol blanc i esponjós. Això s'anomena condensació. «Que divertit és viure en un núvol», reia la Brillant, però el núvol es va fer gran i pesat, fins que ja no podia aguantar més. «Atenció, baixem!», van cridar totes. I la Brillant va caure cap a la terra en forma de pluja. Això s'anomena precipitació. Va caure sobre una muntanya, va relliscar per un rierol, va passar per un riu i sabeu on va arribar? Sí, al mar una altra vegada. «Quin viatge més emocionant!», va dir la Brillant, «i sé que el tornaré a fer». Perquè el cicle de l'aigua no s'atura mai. L'aigua viatja del mar al cel, del cel a la terra i de la terra torna al mar. Conte contat, conte acabat.